Benvinguts i benvingudes a tots. Online està l'IES Terrassa i entenc que, a més, aquí tinc 6 representants d'aquest institut presencialment aquí, que són els guanyadors de la competició CANSAT de l'any passat, així que felicitats, primer de tot. I avui us vinc a explicar una història dintre d'una història. Us vull parlar de Mart, us vull parlar de com viurem en el futur a Mart, però ho vull fer a través d'un conte que hem editat entre diversos investigadors, físics, il·lustradors. I la història, dintre de la història, comença al maig del 2020, ja fa uns anyets. Per aquell moment, recordareu, estàvem tots tancats, estàvem confinats. Jo estava treballant amb un grup d'investigadors de tot el món on ens plantejàvem com seria, o com serà, perquè jo crec realment que això succeirà, el futur de la humanitat fora de la Terra, quan visquem en planetes com Mart, en algun asteroide, a la Lluna. Com serà això? Tot bé aquí? Sí? Seguiu? I vam descobrir que hi havia una competició a nivell internacional, on precisament el que premiaven era això, era dissenyar una ciutat per 1 milió d'habitants a Mart, amb una idea que per nosaltres era molt important, que és amb la idea de la sostenibilitat. Era pensar com seria aquesta ciutat, 1 milió d'habitants a Mart, sostenible, i es podia presentar qualsevol projecte de qualsevol lloc del món. Aquí a la pantalla podeu veure el logo de Sonnet. Sonnet és el grup de professionals i investigadors que estàvem treballant en aquest tema, i aquí al costat tenim The Mars Society, que bàsicament és una societat que hi ha als Estats Units, però que està a tot arreu a nivell internacional, de lobby, que el que volen és promoure l'espai, i ells eren els que promovien aquesta competició d'aquesta ciutat per 1 milió d'habitants a Mart. Com que nosaltres estàvem treballant en un tema similar, vam dir, home, podem participar-hi. I vam començar a fer un treball molt exhaustiu, perquè érem més de 20 persones de tots els camps que es necessiten. Necessites gent per fer una ciutat a Mart, necessites físics, necessites enginyers, necessites biòlegs, necessites geòlegs, necessites gent que sàpiga de mineria, arquitectes, inclús gent de les ciències socials, antropòlegs, filòsofs, sociòlegs. Vam començar a recopilar gent de tot tipus i vam començar a treballar, cosa que no era fàcil. En aquell moment estàvem tots tancats, el qual ho va facilitar, perquè com que hi havia gent per tot el món, s'estaven desenvolupant totes aquestes eines de videoconferències i treball col·laboratiu online. I jo, junt amb un altre investigador que es diu Guillem Anglada, vam liderar tota aquesta feina, que va ser molt interessant des del punt de vista de l'enginyeria, però també molt interessant des del punt de vista de la coordinació en si mateix d'un grup tan gran, a tot arreu, diferents horaris, i vam aplicar aquí, per exemple, us poso una simple imatge d'una pissarra col·laborativa que teníem, on fèiem reunions, cada un deia la seva, podíem afegir textos, que són coses que ara es veuen molt normals, però en aquell moment ens semblaven extremadament revolucionàries. Aleshores, de tot això va sortir una proposta que vam enviar en aquest concurs de la Mars Society, que s'anomena NUA. És una ciutat que vam anomenar NUA, que complia tots els requisits. Nosaltres realment estem bastant contents o molt contents dels resultats de la nostra investigació, perquè no només proposava solucions arquitectòniques de com viure dintre de Mart, sinó solucions per assegurar aquesta sostenibilitat. Vam dissenyar tot un concepte que es diu el City Unit, que són tots els recursos que necessita un habitant a Mart per sobreviure, i no estem parlant de recursos finalistes, de recursos com l'oxigen que necessito per respirar, el menjar que necessito per menjar o el material que faré servir per la casa on viuré, sinó els recursos que es necessiten per aconseguir això, els recursos que es necessiten per les màquines que m'aconseguiran l'oxigen, per les màquines que m'aconseguiran el material de construcció. Vam fer un estudi molt exhaustiu del que es necessitava, vam fer un estudi molt exhaustiu del que el planeta podia donar en funció dels habitants que tenia, i ens va sortir que al final la cosa més o menys encaixava i que, per tant, realment podíem assegurar aquesta ciutat sostenible i amb un creixement que al final acaba sent exponencial, perquè com més gent hi ha, més capacitat tenen de produir recursos per absorbir més gent. Va ser tot un estudi molt interessant. I al final, com deia, el resultat és aquesta ciutat, que en el nostre cas la solució arquitectònica és excavar aquesta ciutat perforada dintre de les parets de diferents penya-segats. Nosaltres no vam fer una ciutat d'1 milió d'habitants, vam fer 5 ciutats de 200.000 habitants per tenir diferents àrees controlades, perquè diferents àrees tenien diferents recursos, també per un tema de resiliència, perquè si tu poses 1 milió d'habitants en un lloc i en aquell lloc hi ha una fallada catastròfica, estàs
tenir un problema molt greu. En canvi, si els tens distribuïts en grups més petits, sempre que hi hagi una catàstrofe en algun lloc, doncs pots derivar la gent cap a altres ciutats. Per tant, al final la nostra idea va ser aquesta. Però és replicable. Les 5 ciutats que vam fer tenen el mateix model arquitectònic, que són aquestes grans galeries excavades horitzontalment en les parets d'un penya-segat. Això té moltes avantatges. Una d'elles és, per exemple, que la ciutat és tridimensional. Pots créixer cap a dintre del penya-segat en aquestes galeries. Cada un d'aquests puntets blancs que veieu aquí és una galeria. Aleshores, pots créixer cap a dintre, pots créixer verticalment i pots créixer horitzontalment. Una alternativa a això que sempre es proposa és excavar sota terra i fer la ciutat sota terra, però en aquest cas acaba sent una ciutat bastant bidimensional. Tens cap a dalt, cap a la dreta, esquerra, endavant, endarrere, però és molt difícil realment excavar quilòmetres cap a baix. Per tant, si tu vols ficar 1 milió de persones en una ciutat, diguem que s'extén bidimensionalment, l'àrea que necessites és molt més gran. En aquest cas, la ciutat és més compacta, les comunicacions són més senzilles. Té moltes altres avantatges. Bueno, no he dit per què a Mart s'ha de viure sota terra, ho podem comentar ara molt ràpidament. El fet és que nosaltres vam presentar aquest treball, vam esperar uns mesos i al final la Mars Society dels gairebé 200 treballs que va rebre en va triar 10 i van ser els 10 finalistes, dels quals van fer un llibre, tot plegat, i nosaltres vam ser seleccionats. I a partir d'aquí han començat a sortir un munt de projectes dintre de la pròpia xarxa de Sonet per estudiar, per exemple, com es processarien aquests recursos a Mart, a la Lluna, a asteroides, tot tipus de coses relacionades amb biologia, amb microalgues, tot tipus de projectes han anat derivant. I un dels projectes que no té a veure amb recerca, però que ha sigut un dels que més il·lusió, com a mínim a mi, m'ha fet, és que d'aquí, aquí teniu un resum molt ràpid d'imatges que vam produir. Això és la ciutat vista pel front, això és el penya-segat amb totes les imatges. Això és un tall vertical de la ciutat. Aquí es pot veure en aquesta zona de la paret les galeries. Aquesta zona d'aquí baix hi ha grans cúpules on es pot tenir vida més comunitària i aquí dalt, a la part del penya-segat, és on... He perdut àudio, potser? Tenim àudio aquí? S'ha baixat, no? Ara. Doncs en aquesta part de dalt és on tenim tota la part de subministrament del sistema de suport vital. Aquí podeu veure una de les galeries, aquí podeu veure sistemes de transport. Tot això forma part del nostre treball i tot això ho hem convertit en un conte. Ho hem convertit en no és ben bé un conte, és un àlbum il·lustrat per... En realitat és per tota la família. Ens estan comprant típic pare que li agrada molt l'espai, que li ha passat la passió al seu fill i que aleshores el poden mirar junts. Amb qui hem fet aquest conte? Amb qui hem fet aquest àlbum il·lustrat? L'hem fet amb el Guillem Anglada, que és ell i jo. Som els dos que hem aportat el coneixement que hem tret a través d'aquest estudi de NUA i ho hem fet amb 2 persones que tenen molta experiència fent llibres de ciència. Per un costat, l'Eduard Altarriba, que és l'il·lustrador, les il·lustracions d'aquest conte són espectaculars, i després el Sedat, que és el qui li donava el contingut. Ells han fet una sèrie de contes molt exitosa. Aquest conte es diu Una ciutat a Mart, una ciutat en Marte, i aleshores, com que moltes vegades vinc a explicar NUA, he decidit que avui, en lloc d'explicar NUA amb els slides de tota la vida, els explicaré amb el conte, amb les imatges del conte. Al final serà més o menys el mateix perquè el conte resumeix. No són totes les pàgines del conte, però seran unes quantes. La primera part del conte expliquem les característiques bàsiques de Mart, de la Terra, i expliquem les principals diferències. Quines són aquestes diferències? Tenen molt a veure amb la mida. Mart és més petit que la Terra, el seu diàmetre és més o menys la meitat, i això afecta en moltes coses. La primera cosa que afecta és la gravetat. Hi ha menys gravetat, 1/3 de la gravetat. Això fa que viure a Mart hi hagi moltes coses que han de ser diferents, sí? Ja ho anirem parlant, això. El fet que sigui més petit també ha tingut un efecte molt gran en l'evolució del planeta. Sabem que Mart en el seu moment va tenir aigua, va tenir probablement un gran oceà en l'hemisferi nord, va tenir una atmosfera densa semblant a la de la Terra, per tant, tenia una temperatura mínima més o menys càlida i, per tant, diem que Mart fa diversos milers de milions d'anys tenia condicions perquè hi hagués vida, tenia condicions d'habitabilitat. Però ara no és el cas. Ara Mart és el que diem un desert gelat. Mart té una atmosfera extremadament tènue, una centèsima part de la que tenim a la Terra, no té gairebé oxigen a l'atmosfera. Això fa que el planeta faci molt de fred. En certs moments de l'any, en certes zones, pot haver-hi una temperatura més o menys càlida, però en general fa molt de fred. No hi ha pressió atmosfèrica gairebé, no hi ha oxigen. Com que no hi ha camp magnètic ni hi ha atmosfera,
la radiació i les partícules energètiques que viatgen per l'espai arriben gairebé totes a la superfície, per tant, la superfície és molt inhòspita. I per què Mart tenia unes característiques semblants a les de la Terra i va evolucionar cap a lo que és ara? Doncs també creiem que és per la seva mida. Al ser més petit, el seu nucli es va anar refredant més ràpid del que ho fa el de la Terra. El de la Terra també es refreda, però el de Mart ho va fer molt més ràpid perquè era més petit, i això va fer que el camp magnètic que generava amb aquest moviment del nucli anés disminuint. La baixada del camp magnètic va permetre que la radiació i que totes aquestes partícules anessin arrossegant l'atmosfera, i al final va ser una reacció que va anar provocant que Mart es convertís en el que és ara. Per tant, és important recordar aquesta diferència de mida. Hi ha altres característiques, per exemple, que els fan molt semblants. Un dia a Mart també dura 24 hores i una mica més, 40 minuts, però gairebé 24 hores. La inclinació de l'eclíptica, de l'eix de rotació respecte al pla de l'eclíptica on es mou l'òrbita dels planetes al voltant del Sol, és molt semblant a la de la Terra. Per tant, coses similars. Tot i això, l'any, com que està més lluny, és més llarg. Més o menys podem dir que un any marcià són 2 anys terrestres. Per tant, algunes característiques similars, altres diferents. Però, bàsicament, la conclusió és que Mart és un planeta on tu no pots sortir lliurement a la superfície, no pots respirar, et moriries de fred, et moriries perquè t'arribaria la radiació, un munt de característiques que el fan molt difícil d'evitar. Vale? Què més sabem de Mart? Bueno, que té 2 llunes. Té 2 llunes molt més petites que la nostra. En realitat, com podeu veure, no tenen ni tan sols una forma totalment esfèrica. Són Phobos i Deimos. Aquestes llunes tenen efectes molt diferents als que té la lluna sobre el nostre planeta perquè, com dic, són molt més petites, però també és interessant tenir en compte aquesta característica. Com deia, això és tot el tema de que la Terra està protegida per aquest camp magnètic, per aquesta atmosfera, i, per tant, tota aquesta quantitat de radiació i partícules energètiques no acaben d'arribar realment a la Terra. De fet, tots sabeu que les aurores boreals són precisament moltes d'aquestes partícules carregades energèticament que arriben, que el camp magnètic el que fa és agafar-les i al final acaba portant-les a través de l'espiral que hi ha al pol nord o al pol sud, i aleshores això el que acaba fent és que això, interaccionant amb una capa de l'atmosfera, genera aquestes llums verdes. En el cas de Mart això no succeeix i, per tant, diguem, la radiació arriba molt més violentament i, per tant, ara mateix pensem que la superfície de Mart és inevitable inclús per microorganismes i, de fet, no pot tenir aigua líquida, el qual també és necessari perquè s'evapora. Aquí podem tenir informació sobre el clima. El clima a Mart és molt més variable que a la Terra en quant a que, primer, com que no hi ha atmosfera, del dia a la nit canvien moltíssim les temperatures. Aquí, d'alguna manera, l'atmosfera filtra calor, quan fa fred l'emet i això el que fa és atemperar. A Mart les temperatures canvien moltíssim del dia a la nit i, a més, les estacions són més extremades perquè l'òrbita de Mart al voltant del Sol és més el·líptica, no és tan circular com la de la Terra. Altres característiques interessants són aquests dust devils, que en diem, que són aquests remolins de vent amb sorra que es va movent pel planeta, i també que a vegades el planeta es veu totalment cobert per tempestes de sorra que poden ser locals però poden acabar sent inclús globals, i això és important a l'hora de dissenyar una ciutat perquè has de saber que en algun moment pots passar mesos sense que gairebé t'arribi el sol. Per tant, si poses panells solars, has de saber que amb això no en tindràs suficient. Una altra característica és que Mart té aigua. Jo he dit, no pot tenir aigua líquida a la superfície perquè s'evaporaria, perquè la pressió atmosfèrica és molt baixa. Cert, però sí que té aigua. Té aigua en forma sòlida, en forma de gel, té casquets polars, semblants als de la Terra, el pol nord, el pol sud, casquets que no només són d'aigua, també són diòxid de carboni congelat, però a més sabem que hi ha aigua gairebé a totes les latituds del planeta enterrades sota terra. Algunes són capes de gel i algunes són barrejades amb la terra a través de permafrost. I es sospita, no hi ha evidències 100%, però es sospita que també poden haver-hi bosses d'aigua líquida a sota terra. Sí? A nivell d'òrbites, aquí tenim l'òrbita de la Terra, l'òrbita de Mart, expliquen les diferents característiques, i amb això el que podem entendre és que a vegades Mart pot estar a un costat del Sol i la Terra pot estar a l'altre. En aquests casos són moments en els quals no podem enviar missions des de la Terra a Mart. Per què? Bàsicament perquè estan tan extremadament lluny que aquesta missió seria energèticament impossible. I, per tant, només podem enviar naus espacials que viatgin de la Terra a Mart quan Mart i la Terra estan en condicions molt similars, quan estan els dos posats en el mateix costat del Sol, el més a prop possible, que això es diu en oposició.
Amb tot això, aleshores, només ens falta saber com hi anirem. Aquí expliquem característiques de... Aquesta és una pàgina que està paisada, vale? En realitat seria horitzontal. Característiques d'una hipotètica nau. No sé si a algú li sona aquesta nau. Ens hem basat en una nau que aquesta setmana passada va ser relativament famosa. Vale? Ens hem basat en la Starship, que és la nau que està desenvolupant SpaceX, precisament per tornar a la Lluna i per anar a Mart. Vale? La Starship, com sabeu, la setmana passada es feia un primer test preliminar de la nau, que és això d'aquí dalt, més el coet, que és el booster aquest d'aquí. Va acabar amb una explosió. Ho veu veure? Sí. Bueno, la gent diu, oh, quin drama. No, en realitat no és un drama. Per què? Bàsicament perquè ells ja ho sabien, que segurament fallarien coses. Era el primer test i, a més, no era un test de dir ho hem fet superbé i ara anem a provar que tot funciona. És un test de anem a fer una primera versió molt preliminar, anem a mirar com surt, segurament patarà, però amb les dades que obtenim anirem aprenent i anirem millorant. Vale? La companyia que està fent la Starship, que es diu SpaceX, que com deia és d'Elon Musk, funciona molt així. És una manera nova de fer tecnologia a l'espai, en lloc de treballar moltíssim, fins que tens el prototip perfecte i aleshores el proves, que això és el que ens té acostumats la NASA i altres empreses, ells el que fan és simplement proven, fan una cosa, no diré cutre, però simplement una primera versió molt preliminar, la proven, funciona malament, però ja veuen què funciona i què no, i amb això van iterant. I curiosament aquesta manera de treballar els hi ha permès en aquesta empresa SpaceX fer coses molt espectaculars de manera molt ràpida i molt més econòmica. Vale? Aquesta manera de treballar on ells tiren, proven, exploten, aprenen, segueixen, pum, i van refinant fins que arriben al prototip final, sense saber exactament al principi cap a on aniran, ha resultat ser molt interessant. De fet, SpaceX té el coet que més llança del món, que es diu Falcon 9, que és l'únic coet orbital que és capaç d'aterrar una altra vegada per tornar a ser reutilitzat. Quan Elon Musk va dir que ho provarien, la gent es pixava de riure, això de que tot torni a aterrissar i el tornin a fer servir. I, de fet, per aprendre-ho a fer, van explotar-ne moltíssims que no aterraven, van començar a aterrar-ne un, després un altre, i ara porten 5-6 anys que tots els aterren tots i hi ha boosters que han volat 10, 12, 15 vegades. Vale? És una mica aquesta idea. No? La gent se'n reia, veien que explotaven, un dia van deixar d'explotar, ostres, ja ho dominen, i ara per ells és el dia a dia, no? I ningú més ho sap fer. També han sigut capaços de fer l'única nau que té ara mateix als Estats Units per enviar astronautes a l'espai, vale? Que és la Crew Dragon. Per tant, la NASA els hi ha comprat a ells, els hi ha demanat i els hi ha pagat perquè facin una nau que porta astronautes a l'espai, a l'Estació Espacial Internacional. Per tant, a vegades es riu molt la gent de que sempre exploten aquestes coses. Sempre exploten fins que deixen d'explotar i funcionen extremadament bé. Vale? SpaceX ara mateix està, portant, és la punta de llança de tota la tecnologia espacial que hi ha als Estats Units. Amb finançació de la NASA, òbviament, però vull dir, fan les coses bé. Aquesta és una de les raons per les que nosaltres hem basat la nostra nau, el nostre coet, en aquesta tecnologia de l'Starship i el seu booster, perquè creiem realment, jo crec que això en uns anys estarà funcionant, estarà operatiu i al final és un disseny al que segurament si l'haguéssim començat nosaltres de zero arribaríem a alguna similar. Sí? La nau és una nau gran que pot portar desenes de persones, sí? I necessita d'aquest booster que hi ha aquí per ser llançada. Com que has d'anar a Mart, però en principi vols tornar, com a mínim vols tenir l'oportunitat de tornar, i no pots carregar el combustible que farà servir per la tornada tot el viatge, perquè és massa pesat, has de buscar tecnologies que et permetin aconseguir el combustible a Mart. Aquest és un tema important per dissenyar una ciutat a Mart que sigui sostenible, o sigui, que no depengui, que sigui autosostenible, que no depengui de que li enviïn coses des de la Terra, has de fer servir els recursos que hi ha allà. Què és el que, en principi, es fa servir per un coet com aquest? Es fa servir matar, barrejant matar amb oxigen. És una reacció molt exotèrmica, és una reacció que va molt bé per generar propulsió, per generar empenta per un coet, però, a més, el matar es pot aconseguir fàcilment a Mart, a partir de la pròpia atmosfera. Per tant, aquest coet realment té aquesta característica que funciona amb matar. Amb tot això, aleshores, òbviament, no arribarem allà un dia i hi haurà una ciutat per 1 milió d'habitants. Hi ha tot un estudi de com serà la primera base. Vale? Això és l'estudi de la primera base. Quan s'hi arribi, les primeres expedicions que arribaran a Mart seran expedicions d'anada i tornada, i seran expedicions científiques, seran astronautes molt ben seleccionats,
que arribaran allà, estaran uns mesos i quan la configuració dels planetes ho permeti, tornaran. Bueno, aquesta és la meva opinió, segurament serà així. Vale? I a mesura que es vagin fent diverses d'aquestes missions, es començaran a desplegar petites bases que seran semipermanents, no hi haurà gent constantment allà, però a mesura que podem encadenar diverses missions ja començarà potser a haver-hi gent sempre de manera estable, una mica com passa a l'Estació Espacial Internacional, que sempre hi ha gent, però la gent puja, està uns mesos i baixa. Sí? I aquí és on realment hi ha una feina molt gran, perquè jo crec que anar a Mart no és tan complicat. Jo crec que això ho veurem en les pròximes dècades, 20 anys, 25, 30 anys, probablement. El problema és arribar a quedar-t'hi, i arribar a quedar-t'hi amb la comoditat de que tu et pots fabricar, et pots aconseguir fer el que vulguis amb els recursos del propi planeta. I aquí està la gran dificultat. Per mi la gran dificultat en la qual començarà a haver-hi ja la capacitat de que hi hagi gent que se'n vagi a viure a Mart i es quedi a viure és el moment en què la gent pugui aconseguir excavar, aconseguir materials, processar aquests materials i convertir-los en màquines o en el que tu vulguis. Tu no et pots portar toneladores des de la Terra, perquè t'ocuparien, o sigui, pesarien més que tota la càrrega útil d'una nau espacial, o potser en pots portar una, a trossos, però no et pots permetre portar tot el que tu necessites. Per tant, arribarà un moment en el qual el gran salt serà, ostres, ara ja som capaços d'obtenir els recursos, de processar-los i, per tant, podem fabricar, podem construir amb els propis recursos del planeta. Aleshores, algú aquí diu, què passa? Ens carregarem el planeta? Bueno, això ja depèn de com es faci. Hi ha tota una proposta de model econòmic, social, que pot permetre realment que això sigui sostenible. Aquesta primera base, per tant, jo crec que la veurem, aquestes primeres expedicions amb bases semipermanents. El salt real és pues això d'aquí. Aquesta ciutat a Mart, que s'assembla molt a NUA, a la proposta que us he ensenyat abans, està basat en això, que, com us comentava, es basa en una ciutat excavada en aquestes parets d'aquest penya-segat. Aquest penya-segat existeix, es diu Tempe Mensa. És un penya-segat que està una mica per sobre de l'equador, o sigui, l'hemisferi nord, i orientat cap al sud, de manera que el sol passa per davant del penya-segat durant tot el dia, tens bastanta llum que entra, si es fa entrar amb una sèrie de miralls. I aquí teniu una secció, i de nou, el que us he ensenyat abans, aquestes serien les galeries, que són unes galeries d'uns 20 metres, podrien ser més o menys d'aquesta mida, que es fiquen 100-150 metres cap a dintre i que es poden replicar dalt, baix, dreta i esquerra. Aquí és on es viuria. Aquí baix hi ha grans cúpules, zones on necessites espais més grans, grans parcs, potser universitats, i aquí, a dalt de tot, és la zona on es genera tot el sistema de suport vital. Electricitat, energia, necessites generar menjar, cultius, necessites generar l'oxigen, necessites calefactar tot aquest cicle, que a la Terra el tenim gratis, perquè al final a la Terra què tenim? Tenim molt sol que arriba, tenim calenta, fotosíntesi, que agafa el CO2 i produeix oxigen. Alhora, la fotosíntesi el que fa és créixer les plantes. Tenim un cicle que ens permet, de manera molt, sense que nosaltres gairebé haguem de fer res, que la Terra sigui com una gran nau espacial que ens ho dona tot. Nosaltres, quan pensem en com es mouen els astronautes a l'espai, hem de mirar què necessiten i els hem de donar tot. Necessiten oxigen, necessiten que faci una temperatura agradable, necessiten produir aigua, necessiten que el CO2 desaparegui, necessiten produir menjar, tota aquesta, necessiten protecció enfront de la radiació. Tot això la Terra ens ho dona gratis. L'altra cosa és que nosaltres ja ho estem agafant d'una manera que algun dia potser deixa de donar-nos-ho, però ens ho dona gratis. Mart no. Per tant, tot això ho hem de fer, però ho intentem fer d'una manera similar, que no siguin sistemes independents, com ara mateix passa, per exemple, a l'Estació Espacial Internacional, que tens un procés que et genera l'oxigen, un procés que et calenta. En aquest cas, en una ciutat com NUA, el que intentem és que siguin sistemes orgànics que el que aconsegueixen és emular d'alguna manera el cicle que tenim a la Terra. Els propis vegetals fixen el CO2, generen l'oxigen i tot està bastant lligat. Aquí teniu una imatge sobre com podria ser un habitatge, un lloc on viuríem. Aquí teniu les diferents galeries que es fiquen cap a dintre i aquí tenim una cosa que nosaltres en vam dir el macrobuilding, i aquí n'han dit el districte, en el llibre, que és bàsicament una organització d'aquestes galeries que es fiquen cap a dintre, cap a dalt, baix, dreta i esquerra, on podrien viure unes 4.000, 5.000 persones i on hi haurien tots els serveis bàsics, de manera que, en principi, aquesta zona d'aquí seria on tu passaries la major part del teu temps. Aquí tindries una sèrie de galeries dedicades a la feina, una sèrie de galeries dedicades a viure, a les zones recreatives, escoles, servei mèdic, tot el que tu puguis necessitar. I aleshores aquests macrobuildings, aquests districtes, es poden
replicar horitzontalment, es poden replicar verticalment i al final el que tens és com una petita ciutat on tens diferents barris que en principi t'ho donen més o menys tot. Aquesta és una pàgina que a mi em sembla que ha quedat molt complicada, sobretot per un conte per nens, però que si la gent se'l mira en compte és molt, molt, molt important. És el que us comentava al principi. De fet, per mi és el que feia que la nostra proposta en la competició de la Mars Society fos molt potent, perquè realment nosaltres vam fer l'estudi molt, molt, molt minuciós de quant costa un ciutadà a nivell de recursos, perquè al final aquí tot va de recursos. Nosaltres podrem sortir. De fet, és el mateix que ha passat a la Terra. La gent s'ha anat expandint, moltes vegades perquè li faltaven els recursos en el lloc on estava, i el que havien de fer era aconseguir nous recursos i aprendre a processar-los, aprendre a aconseguir el que vulguin. Aquí és una mica el mateix. Aleshores, això és un esquema que aquí tampoc li donaré moltes voltes perquè no s'acaba de veure, però si algú algun dia es compra el llibre, doncs realment hi ha una explicació molt, molt, molt detallada de tot el cicle d'aquests recursos, quant costa un ciutadà a nivell d'oxigen, a nivell d'aigua, a nivell de menjar, tot plegat, i com els ciutadans que estan abans que tu arribis han d'aconseguir aquests recursos perquè quan tu arribis tinguis una casa construïda, tinguis assegurada tots aquests recursos. Vida comunitària. Clar, quan nosaltres vam fer la ciutat de Nua, vam dedicar molts esforços a la part arquitectònica, a la part de l'energia, jo vaig dedicar, per exemple, molts esforços a tota la part de com hi anirem, com serà aquesta nau i cada quan hi podrem anar, tota la part de la mecànica orbital, que és el que jo, faig a la universitat, però també tocava parlar d'altres coses. Una vegada ets allà, hi haurà una economia, en principi. Hi haurà una societat. Hi haurà un sistema educatiu, un sistema sanitari. Aleshores, tot això també s'havia de respondre en aquella competició. Clar, nosaltres no en sabíem gaire d'això. Vam parlar amb psicòlegs, vam parlar amb alguns experts, però al final vam haver de buscar-nos una mica la vida i vam generar, una sèrie de conceptes que ara, toro passat, m'ha interessat molt aquest tema i he seguit llegint, doncs algunes coses de les que vam fer són correctes i algunes d'altres no tant. El nostre va ser molt idealista. Vam dir, home, ja que te'n vas a un planeta nou, doncs comencem de zero i anem a fer les coses millor. I aleshores vam proposar una vida molt comunitària, que això realment crec que és així, no? En un planeta, no només en un planeta com Mart, sinó a l'Estació Espacial Internacional o probablement a les bases de l'Antàrtida, a qualsevol lloc on realment estàs en perill, on t'estàs jugant la vida cada dia i necessites que tot funcioni bé perquè si falla qualsevol cosa realment tothom es posa en risc, jo crec que el sentit de comunitat ha de ser més gran. O sigui, t'has de deixar una mica a un costat a l'individualisme i has de treballar pel grup perquè realment necessites que no només el que tu fas, sinó el que fa tot el món funcioni. Perquè realment aquí l'equilibri és precari. Qualsevol problema pot desencadenar en problemes energètics, problemes en el subministrament de l'oxigen, temes que tenen a veure amb la supervivència de la ciutat. Per tant, jo crec que realment una ciutat a Mart tindria necessàriament que reforçar molt aquesta idea de comunitat i crec que un altre dels conceptes que imposa el planeta en si mateix és el concepte de sostenibilitat. Els recursos a Mart no són tan escassos com sembla, realment hi ha aigua i tenim més o menys tot el de la Terra, però òbviament aconseguir-los és molt més complicat. Processar-los és molt més complicat. Per tant, hi ha escassetat de recursos en el teu dia a dia i això fa que hagis de ser molt més conscient de què tens i què no pots gastar. Coses com, tancar l'aixeta mentre et rentes les dents. Aquí a la Terra tots sabem que ho hem de fer, però saps que si no ho fas, que aquests 30 segons que estàs rentant les dents i que surt aigua, no és un drama, és un drama a futur. És un drama si tots ho fem durant molts anys, però no és un drama en aquell precís moment. Però és que en un lloc com la ISS, l'Estació Espacial Internacional, o Mart, realment és un problema. O sigui, si tu no respectes totes aquestes normes per assegurar la reutilització extrema de tot, realment els recursos no donen. Per tant, vida comunitària, probablement una vida força més basada en la sostenibilitat. Tot això jo crec que és així. Després, òbviament, la gent que hi anirà serem humans i portarem les nostres misèries i les nostres virtuts.
Això és un tema interessant, ara no hi entraré, però també estic fent xerrades sobre aquest tema, perquè, com he dit, m'interessa molt pensar des del present com podrà ser aquesta expansió de l'ésser humà pel sistema solar que passarà en el futur. I, bueno, és interessant. És interessant veure analogies, per exemple, estudiar què ha passat a la Terra, estudiar, per exemple, les diferències entre l'Antàrtida, que està molt ben protegida, i l'Àrtic, que no està tan ben protegit i, per tant, hi ha molta més explotació, diguem, d'empreses privades. Bueno, és un tema xulo. Jo, al final, la meva conclusió és que s'ha de començar ara a legislar, a generar una sèrie de lleis i de normes internacionals, tractats internacionals, de com serà aquesta explotació de recursos en altres cossos que no siguin la Terra. S'ha de començar a fer ara, perquè, si no, el que passarà és que quan comenci a arribar-hi gent hi haurà uns buits legals que permetran que es comencin a cometre els mateixos grans errors que hem comès a la Terra. Vale? Però, bueno, això és un tema lateral que, d'alguna manera, també surt en el llibre. Energia, molt important. Vale? Vam calcular el cost energètic de cada ciutadà i vam mirar de quines maneres es podia aconseguir. Òbviament, tota la part de dalt del planeta, ja ho hem vist, està plena de sistemes que obtenen energia a través del sol. No necessàriament panells fotovoltaics, també concentradors solars, vale? Que són, potser en aquest escenari són més pràctics perquè no requereixen tant material i tant material molt, molt, molt processat. Vale? Per tant, tenim un tant per cent de cada una d'aquestes coses. Però, com he dit, el fet de que a Mar hi hagi aquestes tempestes, primer perquè en si mateix ja és important tenir un pla B, però a part, en el cas de Mart, com que hi ha aquestes tempestes de sorra que a vegades cobreixen zones molt grans durant setmanes o mesos, de fet aquesta ha sigut la causa de mort d'alguns dels rovers que hi havia per allà, vale? Perquè tenien panells solars i es quedaven allà sense llum o sense gairebé llum, doncs necessàriament necessites un backup de la part de concentradors i panells solars, i la millor alternativa en aquest cas és un reactor nuclear. Vale? Un reactor nuclear dels que tenim aquí a la Terra ara mateix. Tant de bo algun dia pugui haver-hi un dels de fusió, però ara mateix tenim els de fissió. Vale? Un reactor nuclear que pugui donar, diguem, aquesta energia en el cas de que hi hagi problemes de falta de llum. De fet, això és exactament el que passa amb els rovers. Com he comentat, hi ha rovers que funcionen amb energia solar, que quan hi ha hagut aquestes grans èpoques on hi ha poca llum han acabat morint-se, i en canvi els rovers més grans que tenim ara a Mart passejant per allà, que són el Curiosity i el Perseverance, van amb petits termoreactors nuclears, i aquests els és igual. O sigui, fa de nit, jo tinc l'energia que necessito. No? En aquest sentit, és més segur. Què més tenim? Bueno, com hem vist, a la part de baix hi ha aquestes grans zones verdes, grans parcs, evidentment, també per ajudar a la zona comunitària. I a la part de dalt, a part del tema de l'energia, també hi ha tot el tema de la producció d'aliment. Vale? Com serà la dieta a Mart? Què creieu que menjarem? Bueno, doncs, per començar, estarà molt basada en vegetals. Primer perquè és sa, segon perquè ens serveix per produir oxigen, per fixar CO2, però sobretot perquè és molt difícil tenir... Bueno, molt difícil no, és impossible pensar en que tindrem granges de vaques i granges de porcs i granges de grans mamífers. Per què? Bàsicament perquè la quantitat de recursos que necessiten és brutal, és descomunal, és impossible. La quantitat d'aigua que consumeixen, la quantitat de menjar és inassumible, diguem, en un sistema com el que es generaria en aquestes primeres ciutats. Per tant, bueno, aquí nosaltres això sí que ho hem treballat. De fet, això ho hem treballat amb una exalumna de l'escola que es diu Gisela, que està ara mateix a Alemanya, que és experta en l'estudi de microalgues per l'espai, i realment aquí hi ha un estudi exhaustiu de què es necessita, què obté cada cosa, i ens va sortir doncs, que un 50% més o menys de l'alimentació estaria basada en vegetals, més un altre 20% que estaria basada en microalgues, coses que la gent ja es menja, l'espirulina, coses aquestes que pots comprar als herbolaris, són molt eficients perquè es poden produir molt fàcilment, no són com els vegetals que creixen a terres o hidropònics, sinó que els poses dintre de bioreactors en condicions molt controlades, donen proteïnes, són molt interessants. També hi hauria algun tipus de carn, però segurament seria un tipus de carn sintètica que es genera en el laboratori. I una altra cosa que a vegades a la gent li posa una mica els pèls de punta és que parlem de que és possible o seria possible tenir insectes, tenir granges d'insectes, que la gent diu jo no vull, ja volia anar a Mart però ja no hi vaig. Bueno, els insectes són una font de certs nutrients important
són molt fàcils igual que passa amb les microalgues, és molt fàcil aconseguir fer créixer de manera controlada amb uns recursos molt limitats insectes i no te'ls has de menjar així. O sigui, no t'has de menjar necessàriament un grill. Tu pots agafar i processar-lo i fer una farina. Jo, de fet, alguna vegada he fet galetes amb farina de grill i els he donat a la gent i la gent se'ls ha menjat i m'han dit que bona. I després els he dit, et menjaries un grill? Ah, no, me muero! I és com si les galetes que us heu menjat són amb farina de grill. Aleshores, alguns han intentat treure-se-la i tot, no? Però realment aquesta idea de menjar insectes que es va dient, no? La Terra també, algun dia tots menjarem insectes, l'aliment del futur. Bueno, està claríssim que des del punt de vista dels recursos que necessiten i el que et donen són molt eficients, una mica el mateix que les microalgues. En el cas dels vegetals, no serien camps de cultiu oberts a l'atmosfera, serien grans hivernacles, diguem, on l'atmosfera que hi hauria dintre estaria totalment controlada, el nivell de CO2 seria el perfecte perquè les plantes funcionin de manera òptima, la il·luminació també és controlada, il·lumines amb les longituds d'ona perfectes per cada una de les plantes. Per tant, el nivell de metres quadrats que necessites per abastir a un ciutadà és molt menor del que necessitem a la Terra. Podríem dir que la generació de vegetals a la Terra és extremadament ineficient. El que fem a l'aire lliure és molt ineficient perquè estàs subjecte a moltes coses, la llum t'arriba, no t'arriba, plou, no sé què, temperatures, gelades. Realment, si tu ho fessis tot en condicions controlades, tancat, controlant exactament la quantitat de llum, les longituds d'ona, atmosfera i tot, la quantitat de recursos que necessites és molt més petita. Això també, en aquest sentit, és important. Què més tenim? Transport. Transport horitzontal, vertical, vam pensar en uns ascensors d'alta velocitat per pujar relativament ràpid al voltant del penya-segat, tota la xarxa de transports i també tenir clar que, encara que vius tranquil·lament tancadet a la teva ciutat, de tant en tant toca sortir, ni que sigui a fer turisme, si no, doncs per treballar, i per tant hi haurien d'haver-hi uns rovers, una sèrie de cotxes grans pressuritzats aquí dintre, perquè no tothom hagi d'anar tota l'estona amb la seva escafandra amb l'oxigen, això hauria d'estar calefactat, amb pressió, amb oxigen. La societat. Hi he fet una petita introducció una mica dels principals elements o característiques que creiem que podria tenir aquesta societat. També vam estudiar qui governarà Mart. Probablement, aquestes primeres missions que us he parlat, que nosaltres veurem, estaran organitzades per agències espacials i empreses privades que enviaran a gent i la gent que hi vagi seran treballadors d'aquestes empreses o d'aquestes agències. Seran uns astronautes seleccionats i faran el que les empreses els hi diguin. Per tant, creiem que Mart tindrà una primera etapa, que és el que diem la fase corporativa, on la gent que estigui vivint allà bàsicament estaran treballant per una sèrie d'empreses que els hi han enviat i dependran d'ells, no es podran rebotar gaire perquè al final els recursos, les capacitats de tornar, tot això dependrà de l'empresa que els hi ha enviat. A mesura que, com ja he dit, es comencin a treballar els recursos in situ locals i es pugui començar a absorbir una major quantitat de gent, començaran a haver-hi ja petites ciutats de milers d'habitants i aquestes ciutats començaran a reclamar la capacitat de, almenys algunes coses del dia a dia les podríem decidir nosaltres. Perquè és que si cada vegada necessitem que el capo del CEO d'una empresa de la Terra estigui autoritzant-nos a certes coses i això al final el que acabarà portant a una fase que en diem semiautònoma on les grans decisions estratègiques, diguem, es prendran des d'aquestes corporacions o des d'alguna espècie d'ONU que es pugui organitzar aquí a la Terra per Mart, però les decisions del dia a dia segurament es prendran en coses semblants a un ajuntament, d'aquestes petites bases, gent que pugui prendre, diguem, aquestes decisions tenint en compte el que la majoria vulgui. I creiem que, inevitablement, a mesura que segueixi evolucionant aquesta societat, cada vegada hi hagi més gent, tendeixin a haver-hi centenars de milers de persones o milions de persones, començarà a néixer gent a Mart. La gent tindrà fills. Hi haurà gent que seran marcians, no hauran viscut mai a la Terra. Creiem que és inevitable que en algun moment hi hagi una ànsia d'independència. Vull dir, al final serà gent que dirà nosaltres estem a 100, 200, 500 milions de quilòmetres, depenent d'on estiguis, en un planeta que la gent de la Terra ni coneix, no saben el que és viure aquí i hem d'estar subjectes a el que es digui.
Evidentment, hi ha totes unes implicacions econòmiques molt grans per aconseguir aquesta independència, però és molt probable, tenim aquesta última etapa que és cap a la independència, on probablement la societat marciana, que ja podrem parlar d'una societat marciana diferenciada culturalment, amb gent que ha nascut allà, 1, 2, 3 generacions potser, gent que inclús potser lentament començarà a haver-hi una adaptació genètica. La gent començarà per selecció natural, a adaptar-se a una gravetat més baixa, a una sèrie de condicions. Doncs creiem que realment hi haurà una ànsia d'independència i segurament una lluita, una lluita entre Mart i la Terra per aquesta independència. Això, de fet, està reflexat molt en qualsevol novel·la de ciència-ficció de gent que ja ha donat moltes voltes, que al final creiem nosaltres que és una cosa que segurament succeirà. Aquí hem posat això per parlar que, evidentment, també hi hauria la necessitat de manifestacions artístiques. Jo estic parlant molt de tecnologia, de recursos, però al final som éssers humans. Necessitem art, necessitem música en moltes d'aquestes manifestacions. I, per últim, una vegada tot aquest procés de gent arribant a Mart, una societat marciana ja establerta, per últim, el següent pas, diguem, per evolucionar cap a un planeta nou, és el que nosaltres en diem des de la ciència la terraformació, que és, Mart en el seu moment va tenir característiques semblants a les de la Terra, les ha perdut, podem nosaltres, generant petits canvis, fer que Mart reverteixi aquest procés una mica i torni a ser un planeta més amigable per als éssers humans, per la vida? I la resposta és que hi ha gent que creu que sí. Jo no soc expert en el tema, però hi ha molta gent investigant com es podrien fer aquests processos de terraformació, que és bàsicament fer que Mart s'assembli el més possible a la Terra. Si hem dit que tenim aigua congelada sota terra i en els casquets polars, si nosaltres aconseguim fer que una mica d'aquesta aigua s'evapori i estigui disseminada per l'atmosfera, aquest vapor d'aigua el que farà és filtrar una mica de rajos solars i fer que la temperatura del planeta pugi una mica, perquè filtrarà aquests rajos solars, quan sigui de nit començarà a emetre'ls, començarà a haver una temperatura una mica més estable, que alhora podrà fer que es comenci a evaporar una mica més d'aquesta aigua congelada i es comencen a generar petits canvis que fan que l'atmosfera es fa una mica més densa i això fa que la radiació ja sigui una mica menys forta i tots aquests petits canvis al final es poden enfocar des de moltes accions diferents, poden acabar realment, estic parlant en un plaç de milers d'anys, a fer que lentament l'atmosfera de Mart sigui una mica més densa, promoure que hi hagi oxigen, tot això ajuda que la temperatura pugi i el somni és que algun dia, com podeu veure en aquesta imatge, doncs pugui sortir a Mart ja no amb una escafandra, sinó potser només amb una mascareta per filtrar CO2 o inclús realment que Mart sigui un planeta càlid i on pugui haver-hi aigua líquida a la superfície. Això ja és ciència-ficció. Aquí entraríem a problemes ètics perquè hi ha gent que opina que això no es pot fer, que tu no pots arribar a un planeta i transformar-lo com a tu et vingui bé. Hi ha gent que diu que això es podria intentar fer en unes capes baixes de l'atmosfera, però que les capes altes, on hi ha grans muntanyes, es mantingui com el Mart primitiu, perquè Mart no estigui totalment transformat. Hi ha molts debats ètics, a més de tots aquests aspectes tecnològics, en un llibre com aquest, en un somni de com serà aquesta vida a Mart en el futur. I jo crec que amb això ja acabem. Simplement acabo amb una frase d'un paio que fa més de 100 anys, perquè aquest tio va viure a principis del segle XX, que va dir que la Terra és el bressol de la humanitat, però que no es pot viure eternament al bressol. Aquest tio, que es diu Konstantin Tsiolkovsky, és un dels grans pioners de l'astronàutica. Ell va pensar com es podrien fer servir coets per anar a l'espai, va fer una equació, o va posar sobre el paper una equació que és l'equació del cohete, que realment és l'equació que seguim fent nosaltres ara, fem servir a la universitat quan estudiem com funciona la propulsió d'un coet, va pensar en com es viurà a l'espai, va pensar en com es farà pipi a l'espai, com es menjarà a l'espai, com es pot estar dintre d'una nau i sortir a través d'escluses, un munt de coses que ara mateix s'estan fent. Per tant, el considerem un dels pares de l'astronàutica i tenia aquesta clara visió de dir, hem viscut molts anys aquí i és on estem còmodes, però tard o d'hora tocarà sortir. I ja està. Moltes gràcies als assistents presencials i als virtuals. No sé si m'he passat de temps o no, però merci. No sé si després es pot fer torn de preguntes, a mails o online, o si m'he passat d'hora. Teniu alguna pregunta? Comencem a donar prioritat als que han vingut aquí.
Jo crec que des que ens hi vam posar la pregunta, bueno, per la gent que està en streaming, si la vol repetir. Quant de temps vau estar per fer el projecte? El projecte de lo que és el disseny de NUA, o sigui, la primera part de presentar de fer tot aquest treball per presentar en el concurs, vam estar, jo diria que un any, més o menys. Va ser un projecte molt extens. Al final vam arribar a uns documents amb diversos centenars de pàgines. En el concurs ens demanaven que això ho convertíssim en un document de 20 pàgines i vam fer una síntesi molt gran, però realment el disseny, o sigui, tot el que és el document final és molt extens. Però érem molts, érem gent del grup aquest de Sonet, però després vam demanar ajuda a molta gent d'aquí de l'escola de Terrassa, de la UPC i de tot arreu. I que al final vam ser molts i vam... I el llibre també més o menys hem trigat un any, jo crec que un any i mig, des que ens vam decidir començar a fer-lo fins que l'hem publicat, un any i pico. Sí. Més preguntes per aquí? Sí. Allò que has dit de les granges, de que els animals consumeixen molt, implicaria també que no es podrien tenir com mascotes per que l'ésser humà pogués comunicar-se amb altres espècies que no sigui la seva mateixa? Que això és una pregunta molt interessant, no? I això també hi ha gent que ho va preguntar. Jo entenc que és molt diferent que un habitant tingui o que una família tingui una mascota a nivell de la quantitat de recursos que requereix. Òbviament requereix recursos, però seria equivalent a una persona. El problema és que quan tu penses en... No sé si heu fet alguna vegada la prova, hi ha pàgines online que tu pots comptar, per exemple, la teva empremta hídrica, que es diu, que és la quantitat d'aigua que consumeixes, de litros que consumeixes per dia, no? En el teu estil de vida. No? I aleshores et fan preguntes de l'estil de quantes rentadores poses a la setmana, si et dutxes, no et dutxes cada dia. I l'impacte d'aquestes coses és molt petit, l'impacte de si et dutxes cada dia o cada 2 dies, o si poses 2 rentadores o 3, o si tens inclús una piscina, l'impacte d'això et va fent pujar la teva empremta hídrica a un cert nivell, però en el moment que et pregunten si menges carn o no i quanta quantitat de carn menges al llarg de la setmana, si tu dius que menges carn regularment, que potser al llarg de la setmana menges 4, 5, 6 racions de carn, se't multiplica per 50 o per 100 la quantitat d'aigua que realment estàs consumint tu cada dia. I passes a unes quantitats de litres extrems. Per què? Doncs perquè realment és un cicle constant. No és com tenir un gosset que et dura 10 o 15 anys. És que és criar una quantitat d'animals que seran sacrificats al cap d'uns mesos o al cap de seguida i és un cicle constant. Per tant, són coses molt diferents. T'agraden molt els gossos? Jo ho deia més per lo de relacionar-se amb altres espècies. Sí. És veritat. I de fet, tot el tema, per exemple, inclús la part dels vegetals, no? Perquè els vegetals els pensem com algú per menjar, però també nosaltres en aquestes galeries vam contemplar que la primera part de la galeria, la que està més propera a la paret, que aquesta zona és la que té llum directa, en allà sempre hi hagi un petit bosc, que no és un bosc al que tu puguis accedir, però sempre perquè realment hi hagi un contacte, totes les galeries tinguin una zona, i és per lo mateix, són aspectes psicològics. La part psicològica l'hauríem d'haver treballat més, el que passa és que hi ha molt poc expert en això, però evidentment tot aquest aspecte és molt interessant, això que tu dius, no? La necessitat d'interactuar amb altres espècies és important. I realment són coses que segurament anirien apareixent. Hi ha tot el tema mèdic també, no? Com reaccionarà el cos humà en un planeta, sobretot pel tema de la gravetat. Sabem que el cos humà porta la ingravidesa molt malament, per exemple. Els astronautes que estan a l'espai en ingravidesa durant mesos tenen problemes molt seriosos. No sabem què passarà en una gravetat reduïda, però que no sigui zero. Hi ha molts temes d'aquests que realment jo crec que per molta recerca que es faci fins que no s'hi arribi, doncs les respostes seran només hipòtesis. Bueno, acabes de dir això de la ingravidesa i jo anava a preguntar que com afrontaríeu el tema del canvi de gravetat. Bueno, sí, és això. En el viatge, que és la part que treballava jo, es poden generar una sèrie de naus, no? Les naus espacials que tenim ara són naus on la gent flota, està allà flotant perquè té ingravidesa. Però tu en una nau espacial, sobretot si has de viatjar durant mesos o anys, pots generar gravetat artificial. Pots fer que hi hagi unes zones que girin i aleshores la paret externa, diguem, de l'anell que giri, la gent
té tendència a enganxar-se contra aquesta paret per una cosa que es diu la força centrífuga, bàsicament és la teva inèrcia, no? En funció del radi i de la velocitat de gir pot generar gravetat. Jo, quan pensava en això, pensava que el lògic seria sortir, si tinguessis una nau que pogués fer això, sortir amb unes condicions de gravetat semblants a les de la Terra i a mesura que tu vas fent el teu viatge, que és de 8 mesos més o menys, doncs pots anar fent que aquesta gravetat es vagi reduint de manera paulatina fins a arribar a la gravetat marciana, de manera que quan arribis allà estiguis relativament adaptat. Per tant, en aquest sentit, el viatge es podria solucionar d'aquesta manera. Què passa? Que en el moment en què tu passes molt de temps en unes condicions de gravetat alterada, el teu cos comença a funcionar malament. Bàsicament perquè el nostre cos està evolucionat durant milers d'anys, no el nostre cos concret, però tots els éssers vius han evolucionat per adaptar-se al màxim i el millor possible a una G, a la gravetat terrestre. Aleshores, tot depèn d'això. I encara que no ens ho sembli, quan tu alteres això, per exemple, resulta que te n'adones que el teu cor bombeja sang i perquè la sang arribi fins al cervell necessita bombejar contra la gravetat. Necessita fer pujar la sang. Per tant, la força que fa el cor al bombejar està precisament adaptada per fer que la sang pugi a la velocitat que toca al cervell amb una G. En el moment en què tu treus aquesta G, resulta que està bombejant massa fort. No necessites bombejar. Els ossos, els músculs, els nostres ossos, bàsicament el que fan és aguantar la força de la gravetat contra el terra. En el moment en què tu deixes d'impactar constantment, estem constantment impactant, sentats, amb els braços, amb les cames, està constantment la nostra columna aguantant el pes. En el moment en què això desapareix o es redueix, els ossos comencen a degradar-se, comencen a tornar-se porosos. Els músculs també. Els músculs, si tu no els fas servir, es degraden. I si tu no necessites fer servir perquè fas així, estic parlant de l'espai, en ingravidesa, però fas així i ja et mous fins allà i t'agafes de l'exclusa, saps? Realment els músculs comencen també a degradar-se. Per això sempre veureu moltíssimes imatges dels astronautes fent molt esport, fan hores d'esport cada dia. Estan lligats amb uns arnesos, a unes cintes i corren, fan de tot perquè realment el seu cos... Però tot i això es degraden, arriben a la Terra fets caldo després d'estar 6 mesos o un any. L'ull. L'ull es deforma a l'espai. L'ausència de gravetat deforma l'ull i aleshores comences a veure malament. Tens efectes visuals. Per tant, hi ha un munt de petites coses que fan que... Aleshores, tu preguntes, com ho treballaríeu, això? Entenc que hi ha tota aquesta part de seguir mantenint una rutina que permeti que el teu cos segueixi tenint aquest impacte, però clar, no sabem què passa quan en lloc de treure del tot la gravetat, com fas a l'espai, simplement la redueixes. Hi ha una pregunta molt interessant en aquest sentit que té a veure amb la possibilitat de procrear a l'espai o a Mart. Jo he dit, algun dia hi haurà parelles que tindran fills o no. O potser simplement el cos humà a l'espai no pot procrear o a l'espai no, però en un planeta com Mart perquè el cos humà decideix que hi ha algú que està funcionant malament allà i simplement de manera natural sempre avorta. Vull dir, no se sap tot això. Hi ha gent que està començant a treballar en tots aquests temes de reproducció a l'espai, però hi ha moltes incògnites en aquest sentit. Jo soc idealista i dic, no, hi haurà marcians i tot això i la gent viurà. El que sí podem pensar, per exemple, és en l'esport. Imagineu-vos el bàsquet. No? Fas un bot allà i puges 4 metres, no? Els esports seran diferents. Tot plegat canviarà, sí. Algú més tenim per aquí? Bueno, no sé si... Vale, doncs moltes gràcies aquí als valents i valentes que heu vingut i salutacions, no sé on he de mirar, però salutacions als que esteu a l'escola. Ja està. A passar-ho bé.